Meritxell Falgueras i Febrer va néixer a Barcelona el 30 de juliol de 1981. És una periodista i sommelier catalana. El 2004 es va llicenciar en Humanitats i l'any 2006 va guanyar el Nas d'Or Jove Promesa de Catalunya i va classificar-se tercera al Campionat Estatal. El premi li va obrir la porta als mitjans de comunicació. Escriu regularment al Time Out Barcelona, al magazín de La Vanguardia i la revista Vinos y Restaurantes i ha col·laborat amb Cuina, Woman, Quaderns del País, Gourmets del Periódico, etc. Va tenir un espai al dia a la Com, de Com Ràdio, on va començar de la mà de Jordi Estadella. Entre els reconeixements a la seva tasca de difusió de l'amor pels bons vins està La Reina del Verdejo 2008, el Premi al Millor Blog de Vins Catalans del 2009 per Wines and the City i el Premi a la Sommelier del 2010 per la revista Esquire. Acaba de publicar el seu quart llibre sobre vins. Meritxell Falgueras, benvinguda al Connectades. Benvingudes tots i totes. Ja em veieu, com sempre, amb una copa de vi. Oh. Vinya jove de 30 tantes anyades. En vista transparent i brillant, amb reflexos daurats i llàgrima lenta, amb un boquet de flors romàntiques i de fruita silvestre, en boca molt salada amb un punt dolç i un postgust picant. Així és, Meritxell Falgueras? Sí, m'he rigut al principi de les 30 i pico perquè ja el 30 de juliol ja faig 40 anys. Sé que la meva nota de tast, si fos un vi, potser no seria l'ideal, no?, per aquesta parcel·lina i picant. Ara que tinc el cabell una mica rosat, potser podria ser un cava rosat també. Però era perquè el meu currículum, no?, vaig decidir que seria una nota de tast, perquè això és el que em defineix, no?, que sóc un copatge de lletres i vi. Acostumes a dir que portes el vi a l'ADN. De fet, ets filla d'Antoni Falgueras, del celler Gelida, un dels més prestigiosos de Barcelona, amb 125 anys i 5 generacions al darrere. Podem dir que has mamat vi tota la vida. De totes maneres, quanta dones del teu idil·li amb el vi? Clar, jo he nascut dins del celler Gelida. El meu pare és dels botiguers que el van parir dins de la botiga. A més, ell va néixer a mitjans de desembre i els meus avis tenien molta feina, així que jo crec que va ser, doncs, on ha de tenir el despatx, el va tindre i després venga a atendre la gent, no? Llavors, clar, jo de petita, els meus avis estaven treballant, els meus pares també, jo no anava al parc, estava allà amb les ampolles, jugant a Barbies, però el que feia és, doncs, escalar les ampolles, les caixes de vi. I és que ja, no, jo no he triat el vi m'ha triat a mi. El que sí que he triat és estudiar Humanitats o dedicar-me a la comunicació. Però sí que t'haig de dir que als 18 anys em van fer dama del cava. La reina del cava en aquell moment va ser la Martina Klein. I és veritat que juntar-me amb dones poderoses, que també ha estat un leitmotiv sobretot aquests últims anys, que m'ha fet tornar a enamorar del món del vi, doncs això, aquest glamour, aquestes bombolles i sobretot que hi ha gent molt simpàtica. Jo crec que molta gent que ens agrada i que estimem el vi, ens agrada la bona gastronomia i sobretot una bona conversa. Et llicencies en Humanitats i curses dos postgraus i el màster en Viticultura i Màrqueting. Amb 20 anys et converteixes en la sommelier més jove d'Espanya. Com recordes aquella arrencada? Doncs clar, jo estava esperant els 18 anys per apuntar-me al curs de sommelier. A més, un dels meus companys i ara millors amics és el Ferran Santella, el sommelier del Bull, i els dos érem els únics friquis amb 18 anys, que la gent normalment no prenia ni vi, que estàvem allà per aprendre. Clar, doncs dura 2 anys, ho vaig fer a l'escola d'hostaleria i hostalatge i sempre he tingut com el complexe de ho vaig fer massa aviat i per això no m'he deixat mai de formar. O sigui, jo cada any em faig cursos, he estudiat a Estats Units, estic acabant una diplomatura a Londres, perquè crec que és superimportant en el món del vi i amb tots formar-te sempre. I a més, jo dono classes a les escoles de sommelier, sobretot més de cultura del vi, ara soc xarxes socials, comunicació, que és més lo meu, i és així com aprenc, perquè és que cada copa de vi, per mi, és com una pàgina en blanc. Una formació que es completa a Florència, Londres, París, Bordeus. Quin idioma parla el vi? Doncs sí que la meva tesina doctoral, que parla sobre la metàfora en el llenguatge del vi, he fet el dia en comunicació, sí que vaig estudiar les 5 llengües que més o menys domino,
com era l'evolució del llenguatge. Però és veritat que en tot s'utilitza la metàfora no com un ornament, no com una arracada per fer bonic, sinó perquè ja és part d'aquest llenguatge evocatiu. Una mica els sommeliers semblem uns rapsodes, però és veritat que també la tensió metafòrica, com parla Umberto Eco, de la societat, fa que ja la gent no es posi a riure perquè diguis que aquest vi té notes cítriques, a llimona, i que pot recordar doncs, a un caramel de pera amb almíbar, no? I això mola molt, que cada vegada la gent estigui més assedegada de coneixement i sobretot assedegada de carinyo. No has parat de rebre reconeixements. Naus d'Or de Catalunya 2006, reconeixements pel teu blog sobre vins, pels teus vídeos, pels teus llibres, intensa activitat a Twitter i Instagram. El vi s'adapta bé als nous formats? Doncs una cosa que jo tenia una mica de complexa, no? És que al començar tan jove, al tindre tan interioritzat el món del vi perquè em ve de família i al dedicar-me als mitjans, jo vaig començar fent ràdio amb el Jordi Estadella a Com Ràdio. Però què passa? Que sempre tenia caps que em deia, no, això no interessa, és el maridatge del partit de futbol, o parla'ns de quatre vins i el preu. I per mi el vi és una cosa que s'ha de maridar amb tot, amb l'art, amb la literatura, amb la moda, i per mi no és rebaixar el vi o fer-lo superficial, com potser gent del sector em titllava, sinó és fer-lo popular. És que si no enganxo algú perquè no li agrada el vi, que el pugui enganxar doncs, perquè li agraden les sabates, no? I així sempre fer copatges que el vi sumi. O sigui, el món del vi no ens hem d'oblidar, i a més és una cosa que jo tracto molt en el meu tercer llibre, que va guanyar millor del món sobre begudes sense alcohol. Es diu Què beure quan no beus, i vaig ser pels meus embarassos, que és que el món del vi, per una part, és cultura, tradició, gastronomia, i mola moltíssim, és paisatge, és història, però també hi ha una altra cara de la moneda, és com el mateix Déu Dionís, doncs també hi ha la foscor de que per molt que sigui una beguda fermentada i ens en volem anar a fora o no volem tindre res a veure amb els alcohols o amb els botellons, doncs el vi té alcohol, pot provocar problemes de salut, precisament un dels meus millors amics és alcohòlic, i vull que la gent begui poc però bé, no? I que sobretot gaudeixi i assaboreixi la vida, amb tot el gust del món. El darrer llibre és Con vino con todo, en català Divinament. Deies d'ell, volia fer el llibre del vi del segle XXI, amb vídeos, fotos, a l'estil Instagram. La història ha funcionat. Home, el meu llibre Con vino con todo, que és el meu hashtag, que és una mica que a les xarxes socials jo sóc la meva cap i jo decideixo quins copatges fer i com viure el món del vi. I una cosa que abans, des d'una mirada potser més masculina, no agradava, he vist que connecto amb l'audiència. I al final, això va ser un hashtag que estava fent un vídeo i que em vaig equivocar. Volia brindar i em va sortir així i el càmera va dir, això és boníssim. I va començar a ser el meu hashtag, ja em van contactar, tinc una associació que es diu Mujeres del Vino, que ho vaig fer sobretot per atacs que he tingut a les xarxes socials, per homes doncs, que m'insultaven, que em jutjaven, i el que em va molestar més és que molts homes del meu sector, això és fa 4 o 5 anys, no era més, oh, mira, la creguda aquesta, no? I per sort vaig tenir un grup d'elaboradores, de sommeliers, de comunicadores del vi, que em van recolzar i que al final doncs, molts cops no podem anar a fires, no podem viatjar tant, i tenim aquest WhatsApp que al final, quan jo estic fent un article sobre les garnatxes, perquè tinc els nens dormint, escric un WhatsApp i els hi pregunto a les elaboradores i elles em contesten, perquè si no, també com a periodista sempre estava donant veu doncs potser als homes més populars dins el món del vi, i jo volia doncs tindre aquesta visió femenina. I gràcies a aquest canvi d'era, doncs el 12 de març del 2019 surt Con vino con todo, em poso a la portada, doncs una mica com la Carrie Bradshaw del vi, al final a xarxes socials i al meu blog soc Wines and the City. És una portada que m'hagués fet molta vergonya fer en un altre moment, no? Doncs això, senyant camp, amb un vestit rosat, brindant, però ara ja el bo de les arrugues és això. I el que volia és fer doncs, un llibre molt didàctic, amb pràctiques, a molts nivells de lectura, tant pels que comencen, no? Un ABC, però que arribés fins a Z. Perquè a vegades, quan faig el meu paper de comunicadora,
estic intentant parlar a la massa, estic intentant fer coses a xarxes socials que han d'estar molt concentrades, molt titular, molt de sorprendre, molt de fer aquest aprenentatge amb un somriure, però que també tinc coneixement. I ha sigut una manera de poder explicar una mica doncs, aquest mirall trencat del vi que hi ha al meu interior. El cuiner José Andrés et fa el pròleg. Els teus llibres sempre han tingut grans pròlegs. Superbé, perquè l'admiro moltíssim. Precisament quan estava fent amb el Bourdain i qui més hi havia? Bueno, estava l'Albert Adrià i el Ferran Adrià. Me'n recordo que l'últim cop que vaig anar al Bulli amb els meus pares me'ls vaig trobar a la cuina. Clar, el meu pare feia la carta dels vins al Bulli. Jo he crescut doncs, amb tota aquesta avantguarda gastronòmica. Jo me'n recordo que just havia acabat Humanitats, estava fent Museologia a Florència, i jo pensava, igual que estudiem les avantguàrdies artístiques, jo estic visquent en aquest moment a Barcelona, que sóc amiga de May Hoffman, que la trobem molt a faltar, del Nando Jubany, la Carme Ruscalleda és com si fos la meva sogra, sóc íntima amiga del Josep Roca, o sigui, estic visquent un moment històric on la cuina és art, no? I realment a mi m'ha inspirat moltíssim i també doncs, que gràcies a que hi ha aquest interès per aquesta praxis grega, no? Per aquest món experiencial, gràcies a la cuina, els sommeliers estem sortint de l'armari i també ens atrevim doncs, a moure copes. També dius que el llibre compila 20 anys de formació. El vi s'ha d'estudiar sempre? Sí, el vi requereix estar formant-se constantment i ho he vist, com jo sempre estava dins del món del vi, doncs jo de petita descrivia doncs, una posta de sol com un vi rosat, perquè estava acostumada a estar a la botiga i escoltar aquests comentaris, no? O per mi, una ampolla Magnum, ningú calia que em digués que era el doble de l'estàndard, no? Que era un litre i mig. Però sí que jo m'he casat amb un elaborador del vi, o sigui, el vi fins i tot m'ha portat l'home a la meva vida, i sí que ho vaig deixar tot per anar-me'n a la Toscana amb ell, i aquests 5 anys doncs, que no tinc cap problema en dir-ho, a més crec que cal donar visualització, he tingut avortaments, he tingut molts problemes amb els embarassos, i llavors em vaig desconnectar una mica del món del vi i també per les crítiques de molts homes del meu sector que no entenien que jo anava a sumar, que jo el que anava era comunicar el vi, que no és a veure qui la té més grossa i a veure qui parla més de fermentacions, que jo el que volia és que la gent prengués sense complexos el vi. I durant aquests 5 anys que he viscut a Itàlia, he tornat a Barcelona i he vist que està tot ple de professionals dones, que la gent ha vist com és important la comunicació, les xarxes, el poder parlar sense complexes. I també he vist molt canviat el món del vi, no? Tot el tema de clar, jo ja estic acostumada perquè nosaltres a la Maremma Toscana fem viticultura biodinàmica, no? Però tot el tema dels vins naturals, tots aquests vins fets per dones, i jo t'haig de dir que clar, estic en el moment més emocionant de la meva vida i fins i tot gràcies a les xarxes socials he tornat a la televisió fent de jurat a Pop-up Chef junt amb el Marc Ribas. I ara estic amb el Xavier Cerdà i l'Anna Boades a l'Obrim Fil de TV1. Just quan pensava que la meva carrera televisiva, després d'estar tants anys al Divendres a TV3 o he fet l'Entrevinyes a TV2, doncs pensava que ja s'havia acabat, però jo estava contenta de l'experiència, perquè per ser sommelier, no? Jo sé que també soc comunicadora, no? Però jo ja pensava que havia fet moltes hores de tele i ara estic molt, molt, molt contenta i molt agraïda, perquè al final és com un puzzle que tot té sentit. Presentem breument els altres llibres. Presumeix de vins, amb pròleg de Joan Manuel Serrat. Presumeix d'aquest llibre. El Joan Manuel Serrat és molt amic del meu pare, és enginyer agrònom, li encanta el vi, precisament tenia un projecte al Priorat i clar, és com tindre-la a casa. Jo realment he tingut molta sort dels amics, de la família, ja siguin enòlegs professionals o ja siguin cuiners, o ja sigui, per exemple, personatges, el meu avi, per part de mare, que és el que despista una mica la gent, era Vicenç Fabré,
que feia, era lluitador de lluita lliure i tenia un lleó a Sants. Me'n recordo que quan venia el Montalbán a la botiga deia, jo soc fan del teu avi, no? Del lleó. I doncs he pogut tindre amics. El difunt Jaume Vallcorba era el meu profe de literatura italiana i me'n recordo que em va dir, per què estàs fent les crítiques literàries com si fos un vi? I jo li vaig explicar qui era i ell, un enamorat dels vins de Bordeus, també havia estat visquent a Bordeus i ens vam fer molt, molt amics. I una mica el Presumeix de Vins, doncs és el somni. Jo crec que aquest el vaig fer amb 20, sí, amb 29 anys, el 2010 va sortir. I jo una cosa que ha fet els anys és relaxar-me. Jo tinc un problema que sóc molt, molt nerviosa. Precisament, a vegades, ara ja ho explico a les xarxes, però sempre m'he aixecat molt, molt aviat. A mi, a casa meva, no he vist mai a ningú al sofà perdent el temps, no? Jo m'aixeco normalment a les 4:30, perquè és quan jo em dedico a escriure, a estudiar, perquè és el meu I més D, no? I jo sempre estava com molt estressada perquè al Sant Jordi estava tothom signant i jo no. Tenia 20 anys i estava enfadada. I la meva mare em deia, Mary, cada any queda un mes perquè tu facis el teu llibre. I jo... Rrr. I llavors, quan trec el Presumeix de Vins i ja signo per Sant Jordi, és com... No vaig complint anys, vaig complint somnis i ja em relaxo més, no? Ja he pogut fer una mica, doncs, aquest ABC del vi. Després va venir Els vins de la teva vida, amb pròleg d'Andrés Iniesta. Va anar molt bé de ventes, eh? Vaig quedar fins i tot en un moment entre els top 10 de ventes. Un llibre de vi en català. El que passa és que, clar, jo el que feia era maridatges d'un vi per portar amb texans, un vi per quan et divorcies, un vi per fer un trasllat. I és veritat que gent del sector deia, a veure, però està xalada. O sigui, per què no parla de varietats? Però és que a la gent no li interessen les varietats. La gent, no sé, un dia porta un vestit de gala i vol saber quin vi té, necessita, no? O un vi per la primera cita, o un vi per quedar bé amb el sogre. I eren canvis el que es porta en comunicació. Però jo ho vaig fer fa, doncs, no sé, uns 9 anys o així, i sí que la gent es va quedar una mica a quadres. I t'haig de dir que l'Andrés Iniesta, que també està dins el món del vi, a Fuentealbilla, doncs va ser superencantador. Vaig anar a veure la bodega, tota la seva família i els seus col·legues em van portar per allà pel poble a Fuentealbilla i molt bé. És que és el que et dic, que el vi m'ha regalat les persones més increïbles que conec. Més recentment, què veure quan no veus? El teu embaràs et va portar a proposar alternatives. Crec que no tothom va entendre aquell llibre. Ens el defenses? Jo quan li dic al meu pare i al meu marit que s'ha dit que era d'entre mi, que faré un llibre de begudes sense alcohol, amb més de 200 begudes gastronòmiques per assaborir la vida, era com, perdona, o sigui, què passa? Però és que realment va canviar la meva vida que el meu millor amic, el xef Raül Balam, fos alcohòlic, que jo no me n'adonés a temps. Anar a reunions amb ell i veure com l'alcohol havia destrossat tantes famílies, no? I jo pensava, jo estic al magazín de La Vanguardia o a la ràdio de la tele i dient, tasta aquest vi que té notes florals, no? No veient, doncs, aquesta doble cara, no? I sobretot que quan jo estava embarassada, clar, és que entre els avortaments, els embarassos, i donant el pit, i que quan vaig al parc, que ja és prou estressant, o sigui, només va faltar que prengui una copeta, vaig estar molt de temps sense beure. I a mi m'encanta la gastronomia, i jo volia fer un maridatge, i em deien, doncs, aigua o refrescos, i jo era en plan, no pot ser, o sigui, això li aniria molt bé, doncs, una llimona amb gingebre, doncs, un kombucha o un còctel de cafè, i llavors, bueno, vaig voler, per quedar-me també a gust amb la meva moralitat i amb la meva manera de ser, doncs, fer aquest llibre, i també per molta gent jove, que, o sigui, com pots passar d'una cola a un vi del Priorat? Has d'anar educant el teu paladar, amb aigües amb gustos, no? amb infusions, però és tot un món sensorial que, igual que ara veiem que hem d'educar, doncs, els nens a, mira, prova aquest menjar que és d'un altre país, doncs també begudes que siguin també saludables, encara que per mi no era el fonament. Per mi era, jo soc sommelier, no soc nutricionista, és que tinguessin bon gust. Però sobretot, doncs, tenia un familiar també amb càncer i tenia ganes, doncs,
apropar un món hedonista, que no vol dir que perquè no puguis prendre alcohol no hagi de ser divertit. Col·laboradora en premsa, ràdio i televisió. En els diferents mitjans parles de vi, però també en general. El que t'agrada és comunicar. Sí, però és veritat que, clar, quan em vaig començar molt especialitzada, després és veritat que potser ja tenia uns... Just el que vaig a fer als 30 anys, estava el divendres, i és que vaig començar el divendres amb el Marc Giró i el Xavi Coral al plató parlant de moda i de lifestyle. El que passa és que és veritat que van dir, home, Meritxell, ets molt potent amb el vi, a vegades la teva personalitat t'està perdent, escolta'm, aprofitem, anem amb l'Espartac Parant, un dels meus grans mestres, pels pobles, a parlar més de producte, de gastronomia, perquè estàs molt, molt especialitzada i si no sembla que no en sapis, no? Tant, no? Perquè la gent és com, a vegades, un dels meus èxits a LinkedIn és que jo sempre dic, tu pots ser professional i divertida. La gent a LinkedIn és molt avorrida i llavors no puja, no? O sigui, no està renyit. Però és veritat que una cosa molt guai d'envellir les persones i el vi és que vas agafant matisos i boquet. I ara, et dic, just faré 40 anys i aquesta oportunitat de ser... el Cerdà em diu Mary Falgueres. I m'encanta, no?, de no ser la Meritxell Falgueres, la sommelier, he vingut a parlar de vi, sinó, doncs, jo també soc un personatge que m'agrada moltes coses, no?, i que m'agrada molt opinar, i sobretot tinc moltes tesis sobre l'amor i sobre l'envelliment i sobre com ens hem de comportar, que per fi he vist que a la gent li fa gràcia, no?, que és una part meva que em feia fins i tot una mica vergonya, no?, perquè la gent em veu com egocèntrica, com superficial, i ara a partir de les xarxes, no?, que tothom era com, mira la pija esta, i quan la gent veu, doncs, que sempre estic treballant, que els meus fills sempre els he criat jo, els explico els meus problemes, doncs també m'he humanitzat més, no?, i jo crec que no pots estimar el que no coneixes, i a través de les xarxes, no?, doncs, sobretot en el moment del confinament, que mentre tothom es queixava, jo sempre he treballat i tinc els nens a casa, per això m'aixeco tan aviat, perquè és l'únic moment que puc treballar. Llavors jo ho portava molt bé i vaig fer més de 111 directes entrevistant enòlegs i tenint unes converses que normalment els mitjans no podia tindre, molt més tècniques, no? I van anar molt, molt bé i també la gent doncs, va poder veure que quan jo estic fent coses de vi en una universitat o amb xerrades amb experts, tinc un tipus de llenguatge. I és que jo ara precisament soc profe de xarxes socials i vins, no? I jo els dic, hi ha un llenguatge pel Twitter, hi ha un llenguatge per l'Instagram, no? És molt important aquest esquema de Jacobson d'arribar a l'emissor, no? I com ho fem. I per mi és que, si em dius, què t'agrada més, el vi o la comunicació? És que no ho sé, o sigui, no entenc un sense l'altre. Sort n'hem tingut del vi durant la pandèmia. Sí, perquè el vi a la pandèmia ha sigut una finestra oberta al paisatge que no podíem veure, però sí que ens podíem veure. I és veritat, i això no cal amagar, jo fins i tot he consumit més vi que mai. Una, perquè estàvem tots nerviosos, preocupats, i hem connectat en aquest moment de que el vi t'ajuda a interioritzar, t'ajuda també a relaxar, que no havíem d'agafar avions a l'endemà, i que hem tornat a gaudir de cuinar amb una copa de vi i dels petits plaers, no? Que al final són les coses que no es poden pagar amb diners, però que realment valen molt la pena. Parlem de feminisme. Has denunciat en més d'una ocasió que hi ha masclisme en el món del vi. Clar, jo quan començo era de les poques que hi havia en el sector. I a part jo sóc, i per això el meu primer llibre es diu Presumers de Vins, perquè jo sóc una presumida. A mi m'agrada agradar. I què passa? Que és que et fa com vergonya, no? Perquè, bueno, malentesos, homes que veuen, etc. Llavors, jo vaig intentar, a més es nota a les fotos quan amb 25 anys guanyo, com a jove promesa, el Nas d'Or, que m'havia posat el cabell fosc, monyo, amb ulleres, portava trajes negres com els homes, i la meva mare em va dir, és que Mary, però és que no ets tu. O sigui, és que igualment et critica.
sigues tu, tu ets una tia que ets sexy, que ets molt extrovertida, o sigui, no passa res. I llavors, bueno, no, una mica vaig tornar, però és això, no? Que totes, jo crec que totes les meves tries han tingut molt de sentit, no? Però no s'ha vist fins ara. I s'ha vist que moltes de les crítiques, perquè al final no em poden dir que no estic formada, perquè soc una de les persones més formades d'aquí, no em poden dir, però igualment m'ho deien. Per què? Perquè sóc rosa, perquè m'agrada vestir bé. Clar, ara em dóna igual, però m'ha fet patir moltíssim, no? El que no se'm prengui seriosament. Ara, per exemple, en temes de xarxes socials i vi o comunicació, encara que no em prenguin en sèrio, saben que estic superespecialitzada, no? Però a vegades penso, bueno, jo em vaig presentar al Nas d'Or perquè estava a l'acte i volia escriure, no?, sobre els meus companys, perquè jo portava la comunicació de l'Associació Catalana de Sommeliers. I em van dir, clar, tu vens a escriure, no? Clar, perquè concursar no. I jo vaig pensar, però si jo soc sommelier com vosaltres, doncs ara em presento. Vinga, i toma, i guanyo. O sigui, no? Perquè és que al final no et donen premis per anar de víctima. Seguint amb els símils vitícoles, deies que has trobat el cupatge de la teva vida al celler Podere San Cristoforo de la Toscana. Sí, sí, precisament el vaig conèixer el meu marit amb una fira alimentària. Ja t'haig de dir que jo sempre, sabates, cafè, homes i gelat, m'agrada molt. El tema Itàlia, eh? Ja vaig acabar la meva primera carrera a Florència i jo aquesta unió amb els Medici, amb Toscana, amb la gastronomia, amb el Sangiovese, el tenia molt insight, però és que realment vaig tastar el seu vi, vaig dir, home, això està boníssim, i era, doncs això, fa uns 11 anys que no hi havia tanta viticultura biodinàmica, i m'han dit, sí, clar, és biodinàmic, dic, home, doncs el vull entrevistar, i quan el vaig veure, jo és que sóc molt flipada. Una de les meves millors amigues és psicòloga i em diu que ella explica sempre el meu cas, de que aquest llibre, El Secreto, no existeix, però que hi ha gent que el fa realitat. I jo cada any, a més, o sigui, aquest any amb la pandèmia, no trobava on tirar la carta als Reis i em vaig tornar boja. Que la meva mare em deia, bueno, Meri, prou, eh? Tens 40 anys. I jo, no, no, és que l'haig d'anar a entregar. Jo faig tota una carta, però explicant tot el que vull, però tot. Des de coses molt profundes a coses molt superficials i, a més, per la gent, no? I jo havia escrit molts anys, vull un home amb uns blaus que estigui Lorenzo i vinyes a la Toscana. I llavors, quan el vaig veure, és com, ja està, mira, la vida m'ho ha posat davant. I així va ser. I tinc una nena que es diu Vita, que va fer que la meva vida canviés de color. Abans era en blanc i negre, sobretot per les depressions, els avortaments, tots els canvis hormonals. I després el Leonardo, que es diu Leonardo perquè una mica en honor del meu avi, no? Que vol dir valent com un lleó. I bueno, és que són increïbles, però és veritat que jo no vull renunciar a la meva carrera ni vull renunciar a cuidar dels meus fills. Pago un preu molt alt, que és que dormo poc, però somio molt. Acabem amb una proposta de vi? Doncs jo et diria el cava rosat, perquè sobretot ara, no?, necessitem veure la vi en rosé, necessitem alegria, necessitem aquest carbònic també, no?, aquesta xispa de la vida, el tornar a connectar amb temperatures baixes en boca, altes a fora, en creure'ns que amb la cromoteràpia, no?, d'una esperança que ha d'arribar, i la joia de pensar en el que tenim i no en el que hem perdut. Meritxell Falgueres, moltes gràcies per aquesta connexió. Gràcies a vosaltres i salut!